Començarem esta segona part del concert de primavera amb el pasdoble d'introducció en la segona secció del certamen de la Diputació 2016, Penya Vinassa, de Mariano Puig Llago. L'autor va néixer en 1989 en Torrent. Va començar els seus estudis musicals de molt jove ençà amb son pare, tocant el flautí, el requint i el clarinet. Va cursar estudis de violí, harmonia, contrapunt i composició en el Conservatori de València i en 1914 va ingressar per oposició en la Banda Municipal de València i va ser a més director d'una decena de bandes, entre elles les de Torrent, Foios, Cullera, Picassent o Bunyol. Com a compositor va destacar en els pasdobles, dels que va escriure més de 50, a més d'este que escoltarem avui ací, també té famosos com Llevant, Artur Boix, Foios o Ateneu Musical. En 1978, als 80 anys d'edat, la Banda Municipal de València li va rendir un calorós homenatge, ja que, a més de ser un gran personatge en el món musical, havia sigut músic i professor de la banda des de 1914 fins a 1958. A l'octubre del mateix any es va deixar per a sempre, després d'haver dedicat tota la seva vida a la música. Amb el seu pasdoble, Penya Vinassa, comença esta segona part del concert. Mestre, quan vulga.
Com els hem explicat en la presentació d'aquest concert, tornarem a escoltar ara El carro de sol del mestre Serrano, qualificada per alguns com veritable òpera còmica espanyola. Esta sarsuela presenta un ventall de melodies d'orígens diversos, com ara motius exòtics moruns, música andalusa o música de sabor italià, i com no també música valenciana. La seva estrena en el 1911 va suposar un èxit rotund, com ho expliquen les cròniques dels periòdics de l'època, com ara El Imparcial, que deia: «Es una zarzuela española a plena luz levantina, de animados y entonados paisajes, vistos y reproducidos con acierto y sensación del natural». O el diari ABC, on es podía llegir: «El maestro Serrano ha espigado en este campo con exuberante fantasía, con delicadeza y con gracia, dando su parte a la musa popular y redondeando la partitura con ideas melódicas originales que caractericen su relevante personalidad». Amb esta idea es deixa. De segur que en esta segona interpretació de l'obra del mestre de Sueca serem capaços de trobar més matisos. D'això s'encarregaran la nostra banda i el seu director, Sergi Pastor.
Senyores i senyors, el concert arriba ja a la seva fi. Tornarem abans a escoltar la Sinfonia de Cambra número 1 de Sunyer, l'obra que ha triat el mestre de la Filharmònica com a lliure elecció. Una peça que, per cert, va ser obligada en la primera secció del Certamen Internacional de Bandes de Música a Ciutat de València en el 2009, en la primera secció. És a dir, que és una obra escrita en principi per a bandes de més envergadura que la nostra, el qual no vol dir que la nostra no la defenga molt rebé. Per tal que puguen endissar-se una miqueta més en la seva estructura, hem recollit les notes que el propi autor ha fet dels 3 moviments de l'obra. Primer moviment en forma de rondó. Simplicitat estructural i instrumentació transparent són algunes de les característiques que relacionen els dos compositors que desitja reflectir, diu Josep Sunyer, el moviment intervàl·lic de Sostakovich i la senzillesa melòdica mozartiana. Segon moviment en forma lliure,
combina un conjunt d'antics cants europeus. Des de la vora de la Mediterrània, a través del sud de França i nord d'Itàlia, fins al cor de Bulgària, escoltem una fresca introducció junt amb cants plans i les tradicionals veus femenines búlgares. Tercer moviment, forma sonata. Després d'una breu introducció, el tema principal, o leitmotiv, està basat en la tradicional jota espanyola, reapareixent al llarg de tot el moviment. Dins d'aquest moviment podrem escoltar diferents seqüències temàtiques, tímbrico-decoratives en els clarinets, canvis de compàs en sèries regulars i en forma de cànon, prenent com a referència el tema principal del primer moviment. És un extensiu i constant canvi de colors i combinacions, però sempre en famílies instrumentals. Este moviment es caracteritza pel seu estil virtuosístic. Un xicotet núvol surant en el cel musical, acaba l'autor de definir-lo. Així descriu l'obra el seu autor i així la van interpretar per a tots vostès la Filharmònica Alcudiana amb el seu director Sergi Pastor.